Dissabte 14 de maig, CGT i CNT es manifesten juntes. Han hagut de passar 30 anys perquè es tornin a veure plegades dues faccions enfrontades de l'històric sindicat anarquista CNT. La CNT era un dels sindicats majoritaris de l'època i capitalitzava el descontent sindical cap a les tímides reformes democràtiques. Però després de gairebé 40 anys de dictadura, la CNT estava dividida. D'una banda, un sector creia que s'havia de mantenir les estratègies de lluita anarcosindicalista aprovades al Congrés de Saragossa de l'any 36. Els qui pertanyien a aquest sector se'ls coneixia com a apatxes i les seves opinions sovint apareixien a la publicació oficial del sindicat, Solidaridad Obrera. Últimamente, el sector marxista, bastante afianzado ya, ha roto la baraja y ha querido dar un nuevo salto cualitativo en su conquista del poder dentro de la CNT. Para ello, se ha vertebrado en una organización paralela llamada Grupos de Afinidad Anarcosindicalista. El 78 ja es va descobrir dins de la CNT, aquí a Barcelona, un col·lectiu d'aquests sectors marxistes que volien, que havien preparat ja inclús un comitè paral·lel. Es van promoure com grups d'afinitat anarcosindicalista, però d'afinitat sí que ho eren, sí, però no eren anarcosindicalistes, no eren. Buscaven una altra cosa, eren més polítics. Aquests sectors disconformes apostaven per un replantejament de l'estratègia. Volien participar a les eleccions sindicals i formar part dels comitès d'empresa. La bicicleta era el seu òrgan d'expressió. La corriente inmovilista es sectaria, dogmática y cerrada, mientras que la corriente innovadora, a pesar de no ser homogénea, tiene como nexo de unión el replanteamiento crítico de todo. En aquell moment jo formo part, junt amb moltes persones, d'una cosa que nosaltres anomenem els grups d'afinitat anarcosindicalista, i això és utilitzat com en contra nostra, per altres sectors que estaven perfectament organitzats en FAIs i en coses per l'estil, com a qüestió negativa i com a element de persecució. A part de les friccions internes, el 15 de gener del 1978, un grup de militants senatistes va llançar còctels Molotov contra la discoteca Scala de Barcelona, amb la qual la CNT tenia un conflicte laboral. Quatre treballadors van morir. Tots els havien afiliat de cop, sense idea, però que creien que la CNT, perquè allò que comptaven, que era un sindicat bastant seriós i que feia les coses bé, es van donar de baixa. Clar que va influir, molt, molt va influir. Pensar que el mateix dia ja surti la CNT allí, les banderes de la CNT, con la imatge de l'escala. Internament va ser un fet encara més de conflicte, no? De la gent que va dir, bueno, pues això només ho podem presentar com un atac a la CNT, com un atac per part del sistema, etc, etc. Bueno, era bastant complicat que la gent assumís només aquest discurs. Aquestes tensions van desembocar en la convocatòria del 5è Congrés del 1979, on s'havia de decidir per quin tipus de sindicalisme volien apostar. La diferència era clara, i no obstant, hi va haver aquest sector, que jo diria un 10-11%, que no van voler acceptar això i es van constituir en sindicat a part. És un congrés que a nivell de pràctiques democràtiques deixa molt que desitjar, on hi ha bastanta violència verbal, y bueno, que esté en sur bastante tocada. Quienes antes hubiesen defendido que no hubiese debates en el Congreso, inician una serie de intervenciones incontroladas en las que, sin previa petición de palabra, exigen que el Congreso ratifique todos los acuerdos ideológicos del anterior Congreso. La demagogia y la violencia afloran. El que no acepte lo que ha sido la CNT, que se vaya. Se repite una y otra vez. El Congreso es un congreso de enfrentamiento directo, y de enfrentamiento de... El que jo entenc que a la llarga acaben sent dos models organitzatius. El Congrés es va tancar amb la victòria dels postulats més ortodoxos, oposats als dels paral·lels. Tot i això, alguns dels militants que s'havien quedat a la CNT van començar a ignorar les decisions preses al 5è Congrés i van participar a les eleccions sindicals. Abans del 83, el metro. Després, abans del 84, es van presentar també els de la SEAT i també van guanyar les eleccions sindicals. Va ser això, i el que va donar força després per fer el Congrés d'Unificació al 84, que es juntaven tots. Fruit d'aquest Congrés de Reunificació en va sorgir l'actual CGT. Quasi la meitat dels militants de la CNT van passar aquesta nova organització sindical. Els 30 anys que han passat des de la ruptura permeten fer un balanç de les conseqüències d'aquells fets. Actualment, tant la CNT com la CGT es troben en una situació minoritària. Aquesta decisió no només va afectar les dues organitzacions. No, ha perjudicat a tot el moviment anarcosindicalista, és clar que sí, segur, segur que sí. Les ruptures sempre, sempre provoquen situacions de tensió, desconfiança en els que no són de CNT i volen venir. Últimament estem aconseguint
fins i tot convocar alguna vaga general conjuntament i alguna manifestació, però fixeu-vos tot el temps que ha passat, no? I continuant encara determinats recels o determinades coses per l'estil. Jo crec que s'ha pagat un preu important. Encara perduren en tots els sectors pues, persones o afiliats o sindicats que encara sí que no volen saber res, altres que no, que voldrien apostar-se més. I llavors, per arribar a un acord en cada sector, costa posar-los d'acord a la gent, costa. Malgrat que les velles diferències segueixen vigents, hi ha intents tímids de reconstruir els ponts de diàleg. Però és una incògnita saber si l'anarcosindicalisme tornarà a parlar algun dia amb una sola veu.